tots l'equip del govern va votar directament que no a aquesta proposta, contradient el que han vingut manifestant als llargs dels mesos. Sense anar més lluny, Jesús, el teu blog, concretament dius, aquí el tinc perquè veieu que no m'invento les coses, és la teva fotografia, ets tu, no? Diu, estic convençut que aquest pacte de govern serà sòlid i que vetllarà per als interessos de tots els nostres veïns. Crec que començarà un nou estil de fer política, més propera, transparent i participativa. Ostres! Negar-se a gravar els plens és una manera de participació, transparència i fer la política més propera? No ho entenc, Però bueno, és que si siguessis tu, però és que el número 2 del teu partit diu: convençuts de la transparència i la participació són imprescindibles temps incidits tots nosaltres en la necessitat de liderar el canvi que li cal a Sant Antoni. Per tant, no és una cosa que sigui teva, és una posició del Partit Esquerra Republicana, el senyor Saloni, que és el número 2. Però és que anem més enllà i no sé si saps que vas participar a una entrevista a Vallès Oriental Televisió i vas comentar, et van preguntar quines són les teves prioritats, Jesús, i va dir: l'Ajuntament ha de ser totalment transparent, participació ciutadana amb caràcter vinculant i coherència. El tema que jo veig, però, és que tu vas escoltant, vas llegint pel diari, internet, notícies, on tothom parla de participació, coherència i rigor, transparència. I quan arribem al poder, agafen els papers, els posen dins el calaix i, bueno, d'aquí 4 anys ja els tornarem a treure. Ja els has guardat, Jesús? També vull dir que vosaltres des de Convergència heu fet el mateix, perquè, escolta, la revista, el debat aquest, el que es van fer, vas comentar. Prioritat. Volem atenció a les persones en qualsevol àmbit. Volem un model de poble que no giri l'esquena a les noves tecnologies, que sigui un poble obert i participatiu. I després dius, participació ciutadana. Caldria potenciar més la participació del poble. Apostem fort perquè la comunicació arribi al màxim de bé possible als ciutadans. Parlem molt a Convergència i Unió de la proximitat amb les persones i aquestes mancances que puguin haver, que la gent se senti escoltada i recolzada per l'Ajuntament, que puguin venir a dir la seva. Home, jo entenc que primer negar la paraula, com hem fet dir, com ho he fet fins ara, a la gent que assisteix al ple, i després dir que us oposeu a la gravació dels nens perquè després la gent pugui tindre accés als mateixos, no diu gaire ni de transparència ni de participació. I que parla una mica amb això, a veure, independentment de la transparència que figura que tot el que l'acte figura no la web de l'Ajuntament, és la transparència. Què vol dir? Que la informació i la clara transparència no hi ha d'altra, que sigui la que es recull amb un acte i es penja, no és transparència a la web? La màxima transparència, jo crec que la màxima transparència és publicar enregistrat, això es feia aquí, abans. A cada 10 es fa, això. Abans es gravava. No sempre s'ha gravat. Tu creus que és negatiu per la imatge de transparència i participació i apropament de la política municipal? No entenc que pot venir aquí ple i després veure la mateixa que es parla d'aquí a recull i l'acte ho reflecteix a la web i això està penjat. Llavors cal, ciutadana que tinc una regidoria i ve a buscar-ne i a trobar-me sempre en troba, sempre tinc... Si et demana un vídeo del ple, hi donaràs? No, perquè no. Apropar-se només és una imatge televisiva, apropar-se és això, preguntar... Jo crec que ningú tingui interès en veure'm a mi, personalment, però sí que tindrem interès en veure què es discuteix al ple, quins arguments es donen. Però no els interessa a algú, no. Bé, pregunta. Molta gent que tampoc s'oblidaria, perquè si no ve... Però tenen la possibilitat de que la gent escolli què vol la vida. En les pàgines de gent una televisió, en definitiva, quin percentatge tenia d'això? També és el que saben, no? No crec que sigui gaire manera,